Vale. Hippie, ven. No, però veig que està bastant més sociable, eh? Mira, sí. Mira que sociable està, mi niño. I que sociable està, mi niño. I mi dos cositas, Dios mío, qué pena de ellos. I mi dos cositas. Ai. És que aquest estaria bé que l'educessin junt amb algun dels que estàs acostumat. Sí. Amb el Hippie o amb algú així, un que m'hagués dos gossos, hosti. Ai. I mi cosita guapa. Que guapo. I mi podenquito. Cosita guapa. Ai, mi cosita guapa. Ai, mi cosita guapa. Hola, cariño. Hola. Hola. Està més cariñós aquest que... Hola. Mira, està bastant cariño. Hippie! Hola, cosita. Ya está. Hippie, ven. Uy, que aquí ni a masa. Hippie, ¿qué pasa, cariño? ¿Qué?